Moltes gràcies, alcalde. Bé, nosaltres una mica explicar també com ha anat això de tirar endavant aquesta moció i voldríem una mica també explicar el nostre posicionament. No, des del nostre grup municipal, doncs, gràcies a les queixes que ens havien fet arribar els i les cremallerines, doncs ja feia temps que donaven voltes a què podíem fer des de l'àmbit municipal per revertir aquesta situació de deficiència d'atenció, no? En les entitats bancàries de la gent gran. Però com que no en sabem gaire, perquè som petits i som debutants en aquest tema, ens estàvem exprimint el cervell i estàvem buscant la manera de fer-ho. No? I resulta que, inspirats en l'èxit de la moció presentada per el Vendrell Primàries, que va tenir gran repercussió mediàtica als mitjans catalans, vam decidir registrar una moció en la mateixa línia adaptada a la realitat de Granollers a finals de gener, no? Just després del ple. No? I en aquesta situació el grup municipal socialista va valorar positivament la iniciativa i gràcies a les seves propostes doncs avui hem pogut consensuar una moció que quedarà aprovada i cosa que celebrem. No? Tanmateix, la deficiència del servei de la banca, conseqüència del que s'esmenta a la part expositiva de la moció, que és el tancament d'oficines, la despersonalització del servei, etc., és una realitat que no només afecta la gent gran. És important aquí recordar que tot i que els bancs són entitats privades, els seus serveis són de primera necessitat i essencials al nostre dia a dia. No podem oblidar tampoc que arrel de la crisi financera, a la que també s'ha fet referència anteriorment, els bancs van ser rescatats amb diner públic de tots, no? I aleshores aquí creiem que hauríem d'intentar promoure des dels governs municipals que els bancs deixin d'actuar en una lògica purament de mercat i que tinguin present quina és una mica quines les seves funcions, una de les seves funcions principals. No? Ja està bé també de classificar la clientela en funció dels seus ingressos, no? O pel risc que comporten a l'oficina determinada. Prou d'una banca de primera amb Nespresso i calefacció i una banca de segona amb cues al carrer i fred. No? També ja n'hi ha prou per avaluar una operació de crèdit per iniciar un negoci que la faci un analista des de Madrid. I recalco des de Madrid perquè les seus de la majoria d'entitats no estan aquí. No? Que no tenen idea de quina és la realitat d'un territori ni quina és la situació personal de la persona que sol·licita aquest crèdit. No? També, si volem impulsar una banca digital, faríem bé d'articular-se al mateix temps l'administració i les entitats bancàries, perquè, anècdota personal, alguna vegada he anat a pagar un tribut i l'aplicació del banc en qüestió encara no sap llegir el codi de barres de la taxa corresponent. No? Doncs, és que, clar, jo personalment els podria explicar 50.000 històries amb els bancs degut a la meva experiència anterior i amb una empresa i a més, però em quedo amb una frase que em va dir un director de banc, no? I per això una mica expliquem el motiu el posicionament del nostre vot, que em va dir, aquí a Granollers, a una oficina que hi havia a l'Avinguda Sant Esteve, em va dir els bancs són aquells que quan no plou, quan fa sol t'ofereixen un paraigües, però no els hi vagis a demanar el dia que plogui. Aleshores, per tot això, celebrem l'aprovació d'aquesta moció i ens posem a disposició dels tècnics de l'Ajuntament i de l'equip de govern per ajudar al desplegament de les mesures. Moltes gràcies.